gent que es dediquem a la cultura en aquests pobles, pequem de discrets, de, ui, pobres de nosaltres, és clar, les capitals que tenen tants diners i ho fan. Però que us dic una cosa, uau, uau. Amb aquests 5 anys, treballant conjuntament amb l'Ajuntament de la Pobla, en què ens sentim molt a gust, i quan els vam fer la proposta de l'exposició i el festival de Fem-ho, comencem a treballar junts, ara fins on arribem, 5 anys, crec que podem tenir algunes notes per definir-lo. Primer, és un festival que encara en diàleg dos grans patrimonis. Un patrimoni increïble, el Pedraforca, que està aquí davant, que cada any quan sortim dels concerts ens quedem bocabadats, i un patrimoni que és aquest, d'un romànic que cal restaurar, evidentment, i que l'Ajuntament hi té molt interès, sobretot a la part del claustre, perquè és un romànic sensacional, amb una memòria increïble, com ens explicaran després. Segona cosa, perquè em sembla que el festival és interessant. I perdoneu que m'allargui una mica, però a vegades ens hem d'autoestimar i autodir les coses. Per la programació. La programació sempre ha sigut de qualitat. L'any passat, o l'altre, ja no ho recordo, perquè ja sóc una mica gran, vam portar el conservador genial de dir que ens expliqués el romànic i ens va comparar el romànic de Ripoll amb el de Sant Pere, una conferència que potser va ser molt alta, molt alta, molt alta, molt alta, però que ens vam soprano. Queixeu-se, per favor. El bo d'aquest festival és que estem aquí tots com una família, com una comunitat, disfrutant d'aquest diàleg entre Pedraforca i romànic, amb uns concerts i unes propostes de qualitat, i després té una altra cosa, que em sembla que cada vegada veurem més, la intimitat emocional. Que al final, aquestes coses no passen a Barcelona. A Barcelona els que actuen estan en un escenari i desapareixen tots. Aquí podem saludar-los. Podem dir-los, hola, què tal si anem més? Sí, hem de fer més comunicació fora de la comarca. Jo ho farem. Jo ho farem. Us asseguro que quan celebrem el 10, haurem de posar cadires a fora i l'Ajuntament comenceu-se a preparar pantalles a fora. Potser no ho voldrem. Potser ens quedarem amb aquesta intimitat. Avui, aquest festival, el 5è, tenim primer una exposició. Mira, jo no l'havia vist. Aquesta vegada no he vingut a la preparació. I quan he entrat, he donat una volta, i he vist aquesta exposició, sabia evidentment qui la feia, sabia el tema, Indumei. I m'he quedat flipat, que els meus temps em dirien, sense paraules. En aquests moments, que tenim dues guerres, Europa i els seus voltants, que a França va estar a punt de guanyar un partit, i es valoro tots els partits, menys quan ataca la humanitat democràtica, en la que el seu gran lema era anar contra la immigració. Però he arribat aquí, he mirat l'obra de l'Antoni Fàbregas, amb aquestes fustes, amb aquests filars, amb aquests ous de fusta, i he sabut dir tota la inhumanitat de les guerres i tota la inhumanitat de l'immigració.
l'admiració aquesta que ens diuen, venen aquí perquè són delinqüents. En venen tant com delinqüents som els catalans. Som iguals. I si no vinguessin, i perdoneu que m'excedeixi, qui cuidaria de nosaltres els vells? Com mantindríem l'estat del benestar? Per tant, hi ha d'haver un aplaudiment per l'Antoni, sisplau. Bé, moltes gràcies. Amb aquesta obra vull expressar, com abans també ha dit l'Antoni, denúncia, injustícia i alhora esperança per una millor humanitat. Gràcies. Uau! Després, que us la presentarà el Joan Bussoms, que és el nostre historiador. Després tenim un concert que us l'explicaré jo, el per què hem optat per el Quirze Puig amb el seu violí per tancar música. I a les setmanes següents, el 23, tenim, estic passant de pàgina, el Glòria Vila Sextec Play Mingus, jazz. Mingus va ser un gran saxofonista nord-americà que les millors peces ens les trobaran aquí. Aquesta gent que ens va moltíssim. Després, el 16, a 7:45, tindrem la Camerina, que luxe total, eh? Piano, un piano a Lillet, és el títol de la novel·la. Violí i mezzo soprano, per tant, un concert genial. El 23, encara, tenim els colors dels quatre vents, mezzo quartet. Us asseguro que són quatre joves, ells i elles, que amb els saxos fan meravelles. Jo crec que els he escoltat dues vegades i vam dir, no, això té d'anar a Lillet, o sí o sí. I per finalitzar, si el temps ens ho permet, ja sabeu que aquí hi ha a vegades algun problema. Crec que era l'any passat que estàvem aquí fora i unes ventades s'emportaven les partitures. Tenim la Barcelona Rock Stings, que presenten el rock, el millor rock de sempre, tocat amb instruments clàssics. Per tant, aquest és el festival. I acaba el festival sempre, en tots els dissabtes, 10, 11 i 12, amb visites guiades gratuïtes amb el Joan Bussoms, que ara us presentarà el conferenciant. Joan, és el que saps història. Una organització personal és el professional de la temàtica històrica medieval més potent que tenim al país, el doctor Daniel Pinyol, professor de la Universitat de Barcelona. És doctor i especialista en tema del notariat. És un tema que també l'ha portat a dirigir diverses tesis doctorals, diverses tesis de finals de màster, per exemple el meu, que encara està en vies d'acabar. És un expert en el món del notariat i això ens lliga molt amb aquest edifici i amb això que ens parlarem avui, ja ho veurem. Ens ve a parlar de la canònica de Sant Andrillet, història viva i d'una comunitat religiosa de l'edat mitjana. Ell, un dels temes que ha tocat és precisament una mica els canonges, i és que com veureu, i suposo que ens en donaràs a parlar una mica, es creu una mica el món del notariat, que és aquest món que tan necessari tothom que ha interactuat una mica econòmicament en el nostre món, segur que s'ha d'anar notari, les cases, les terres, les herències, tot passa pel notari, amb els canonges. Els canonges són una mica els autors que hi ha aquesta importància del notariat al nostre món. I bé, no li vull prendre més temps i demano. Gràcies. Gràcies, Joan. Aviam si el tema del TFM tira endavant el que estem pendent d'això, d'aquesta feina de recerca d'un treball de màster. I bé, i avui us vinc a parlar, no us parlaré, és a dir, si algú s'espera que us parli d'aquell capitell qui el va fer i aquella porta d'allà quan se va posar i quins canonges van viure aquí, no us diré res de tot això. Perquè ho lligaré una mica amb el que s'acaba de dir abans, no? Un festival i la comunitat, parlarem de la comunitat religiosa d'aquí de Lillet,
però també parlaré sobretot del context, és a dir, per entendre què és el lloc on estem ara. I aquell lloc on estem ara és un lloc especial perquè va ser un dels més importants de la zona, un centre religiós importantíssim en aquesta zona. Ho lligarem, com dia del Joan, també amb notaris, amb dret, amb escoles, etc. Anirà sortint, però sobretot us vull parlar del context. I la primera cosa que ja us he de dir, i ho veieu al títol, és que no parlaré de monestir. Per què no estem en un monestir? Estem en una canònica. Veurem què és una canònica. Llavors, aquest context explicarà tota aquesta història, però també he afegit la paraula vida. També s'ha parlat de que la comunitat, Barcelona, jo tinc la sort de que no soc de Barcelona, soc d'un poble de la Ribera d'Ebre i per tant reivindico el paper dels pobles, si voleu, en contra del centralisme de Barcelona. Perquè no tot el que passa a Barcelona és molt important, sinó que també el que fem als pobles també és important. I tots junts construïm un país. Un país que no està al servei de Barcelona. Ara reivindico una mica, perquè resulta que fem un paisatge bonic de pessebre per a tot cap de setmana la gent de Barcelona es troba una cosa perfecta. No, han de fer un país per viure i per la construir tots el dia a dia. No sé si esteu d'acord, però reivindico aquesta cosa. I com que ho estan gravant, però no és igual. Ho he de dir, perquè com que s'ha dit abans, doncs aprofitaré l'ocasió per dir tot això. I encara vull dir una altra cosa. Avui, si no sigui un cinquè festival, que és molt important, i això és cultura. I la cultura mai ha de ser vista com una despesa. Això ho he dit en alcaldes, ho he dit en regidors de cultura, ho he dit en molts llocs. La cultura mai és una despesa. La cultura, qualsevol euro que es gasti en cultura, és una inversió. Una inversió de futur per arribar als 10 festivals, per arribar a convertir això en un centre de cultura, d'exposicions, de xerrades, a l'hivern, a l'estiu, a l'hora que sigui, quan calgui. I aquí tenim a la pantalla, i avui comencen els Jocs Olímpics, tenim qui finança aquesta cultura. L'Institut de Recerca en Cultures Medievals de la Universitat la finança o la sosté un grup de recerca en Història Medieval de la Universitat i la sosté també un projecte de recerca europeu que es diu RomTour, que és un projecte per posar en valor el romànic dels dos llocs de la frontera, dels dos costats de la frontera, del romànic català i del romànic de la Catalunya francesa, i per establir rutes itineraris per a posar en valor aquell romànic. Per això he posat la paraula i l'ombi de RomTour, amb la qual, per cert, quan dissenyàvem el projecte, vaig contactar amb el Pol Navarro i Joan Busoms i vaig dir, escolta, dona'm noms de gent que treballa en tot això, i em van dir, Civitas Cultura. Per tant, els que organitzeu aquest festival, d'alguna manera esteu en aquell projecte de més d'un milió d'euros per a poder parlar d'art romànic a Catalunya, per a poder fer cultura, turisme, llibres, publicacions, difusió, etc. Dit tot això, avancem, perquè si no, no anirem com vaig, no? Va. Parlarem d'aquestes quatre qüestions. Canonges, canònica. Hem de veure què és una canònica. Veureu que no surt la paraula monestir. Què és la història? Per tant, parlarem del context, d'un temps i d'un espai, parlarem de vida i acabarem ja per concloure parlant de comunitat. I hem de parlar de canonges. Ja Sant Agustí, bisbe d'Hipona, ja va crear un grup de clergues a partir de l'any 395 que vivien a l'entorn del bisbe. Uns clergues que formaven una comunitat i que col·laboraven amb el bisbe en l'acció pastoral. No cal que expliqui el que és un bisbe, però sí que hem d'explicar, anirem aprofundint, què és això dels clergues i què és això d'aquells clergues que vivien al costat del bisbe. Què hi feien? Ajudaven a batejar, ajudaven a administrar, ajudaven a impartir sagraments, a la litúrgia de la catedral. Per tant, se va crear una comunitat de canonges a la qual ell va escriure una regla. L'explicarem després. Però la paraula canonge la trobem també, per exemple, a l'any 535, al 15 cànon del Consell de Clermont, a França, que ja es defineix la paraula canonge. I marco en groc la paraula clergue. És un clergue inserit a les llistes oficials d'una església. Una cosa canònica és una cosa que està regulada. El quart Concili de Toledo, l'any 633, se parla ja també de canonges, se parla de que hi ha unes cases de clergues que viuen en comunitat en tot de les catedrals, no únicament en tot del
bisbe, que el bisbe pot viure a la catedral o no, sinó que aquells clergues viuen a les catedrals. I se li diu també, en algun moment, que formen un presbiterium, és a dir, un conjunt de preveres que viuen o que treballen a l'entorn del bisbe. Això són els inicis dels canonges, però encara tenim més. A per ells hi ha la paraula clericus canonicus, és a dir, aquell clergue, aquell prevere, que viu segons els manaments de l'Església. Podem preguntar, és que hi havia canonges o clergues que no vivien segons els manaments de l'Església? I tant. Estem en un moment d'heretgies. Al segle VII encara hi ha heretgies, encara hi ha l'arrianisme. L'adopcionisme està de ben a prop d'aquí. Encara hi ha totes les heretgies cristològiques al nord d'Àfrica. Per tant, és un moment en què hi ha clergues que no viuen segons les normes de l'Església. Per tant, clericus canònicos. I es va establir ja de forma regular, se van establir la normativa, no ben escrita, sinó que simplement era un costum, de comunitats de 12 membres, similars als 12 apòstols. Ni 13 ni 7, 12, perquè eren similars als 12 apòstols. I el bisbe era el mateix Crist, Jesús de Nazaret, el cap d'aquella comunitat, més els 12 canonges, els 12 apòstols. Però què va passar? Que evidentment no hi havia esglésies únicament a les catedrals i als grans centres de poder, les ciutats, acabem de parlar de Barcelona. També hi havia esglésies, lògicament, en llocs molt petits. Estem a la zona del Pirineu i aquí, en cada lloc, s'hi van establir petites comunitats parroquials, en les quals hi havia també clergues que tenien funcions parroquials. Anirem a explicar després. Però quin problema hi havia? Que aquestes comunitats a vegades s'assimilaven massa als monjos. Una paraula nova que surt, la paraula monjos. Anirem veient la diferència entre clergue, canonge i monjo. Pregunta, qui són els canonges? Haureu sentit a vegades aquell viu com un canonge, potser la gent més gran potser sí que ho sabeu. La gent jove, com que no saben gaire cosa d'això, no ho saben, però se diu aquell viu com un ministre, com un canonge. Doncs un canonge és un clergue, són clergues que poden ser regulars, per això he marcat en groc, perquè són els que anirem, que viuen en comunitat amb una regla. Per viure en comunitat, la comunitat que sigui, cal una regla. En una família hi ha regles. A tal hora es dina, a tal hora se sopa i a tal hora anem a dormir. I en canvi també hi ha clergues que són seculars. No viuen en comunitat ni sota una regla. Els clergues regulars, aquells clergues que viuen amb una regla, formen comunitat i viuen junts. En canvi, els seculars, si viuen, perquè ho entenguem, un capellà de poble, un capellà de parròquia, que a l'edat mitjana també hi ha. Aquí tenim una imatge de la fundació d'una canònica a França, amb la qual es veuen figures de canonges. Mireu com van vestits. Van vestits de color blanc. Tenim, per tant, diferents definicions. Un home que ha rebut ordres sagrades, viu en comunitat i té una vida apostòlica. És a dir, predica, celebra els sagraments, va a veure, a visitar els malalts, etc. En aquell li diem clergue. Però també tenim un home o una dona que es retira del món, el món en ús, és el monjo, que viu en comunitat amb una regla i renuncia als béns materials, que és el monjo o la monja. No sé si es veu la fantàstica, si es veu els colors. Per tant, una altra definició. I tenim encara una tercera. Home o dona que viu enmig del món, però que renuncia als béns materials, per tant, se converteix en pobre voluntari i té una vida apostòlica, va predicar, i és lo frare o la monja. Entenem la diferència? Si anem a Montserrat, no podem dir que els frares de Montserrat surten a cantar els laudes, perquè no són frares, són monjos. Si anem a Terra Santa, no podem dir que els monjos del Sant Sepulcre fan la processó cada tarda a les 5 de la tarda. No, són frares franciscans. I no podem anar a la catedral de Solsona, aquí pertanyeu a Solsona, i trobar aquells que no són capellans, són canonges. Són tres diferències fonamentals que a l'edat mitjana ja ho teníem molt clar. Hem de continuar fent-nos preguntes sobre tot això. Suposo que la diferència es veu molt clara. Sobretot m'interessa que ens quede clar la paraula clergue, que és un home, no dona, sinó home,
que ha rebut ordres sagrades. La pregunta és, i un monjo no rep ordres sagrades? No, un monjo no és clergue. Un monjo, és religiós, però no és clergue. I el pare abat de Montserrat actual que fa missa, sí, ell és clergue perquè l'han ordenat, però si no l'haguessin ordenat, no seria clergue. Entenem les diferències, perquè això s'ha de comprendre molt bé per entendre també el lloc per l'estat. Qui són els monjos? Són clergues. Per tant, no són ni monjos ni frares, són clergues que viuen en comunitat, amb una regla que alguns diuen que la va escriure Sant Agustí, i tenen una vida apostòlica, és a dir, exerceixen la pastoral. Fan, en molts casos, funcions parroquials. També un marc molt gros. Per què vol dir que fan funcions parroquials? Perquè en una parròquia s'hi celebren els sagraments. La pregunta pot ser, i en un monestir on viuen monjos no celebren els sagraments? No. Rarament trobarem una pila bautismal en un monestir. Les piles bautismals només estan en parròquies, perquè és l'únic lloc on se pot celebrar el baptisme. O sigui, són coses que a vegades per costum, per mala costum, per mala informació, per males publicacions, hem vist que es parla de monestir en lloc econòmica, o es parla de frat de monjo, llavors hem de clarificar les qüestions. Qui és un clergue? Aquell que rep les ordres sagrades, és a dir, des d'acòlit fins a prevere. Un acòlit, un hostier, un exorcista, un lector, un subdiàcle, un diàcle, un prevere, són ordres sagrades. Alguns d'ells se volien casar. A l'edat mitjana, la major part de clergues se casava. Va ser el Concili de Trento que va acabar amb el casament dels clergues. Però, des d'acòlit fins a prevere. Tornem, i un monjo ho pot ser, sí, però la major part de monjos a l'edat mitjana no eren clergues, no rebien ordres sagrades. I portaven, aquells clergues, portaven l'hàbit blanc de lli. Recordeu la imatge que us he dit abans, mireu com van vestits de blanc. Los clergues regulars, los clergues canonges, anaven vestits de color blanc. Avui en dia, l'únic clergue que va vestit de color blanc amb el vestit de carrer és el papa. Quan veiem el papa per la tele, va vestit en aquella sotana blanca. Allò es record de que els clergues medievals anaven vestits de color blanc. I en aquell cas, posa aquí de lli, perquè diu que si Sant Jaume, ahir era Sant Jaume, si Sant Jaume també portava un vestit blanc, etcètera, són tradicions, però el costum és que no portessin sotana negra, sinó que anessin vestits de color blanc. I que portessin els sobrepellis per al cor. Si anem a Montserrat, veurem que els monjos del cor porten al damunt una túnica molt gran, amb unes mànigues molt altres, que es diu cogulla. És l'hàbit propi dels monjos. I per diferenciar-se els clergues, els canonges d'aquells monjos, van decidir vestir-se de blanc i no portar cogulla, sinó portar al damunt un sobrepellis. No he posat cap imatge per no allargar. Llavors, hem de diferenciar més coses encara. Si parlem de canonges, no podem parlar de monestir. Hem de parlar de canònica. La canònica és el lloc on viuen els canònics. Que a l'àmbit urbà normalment estem parlant de catedral, dels canònics de la catedral o de la col·legiata. Si anem a Girona, què és un monestir? Fàcil, és un lloc on viuen els monjos o les monges, que a l'edat mitjana estaven apartats del món, vivien al mig del camp, allunyats. Anem, per exemple, a Poblet o Santes Creus, baix a Tarragona, i resulta que no estan al dins de la ciutat, estan fora, pràcticament al darrere de l'antiga frontera que separava la Catalunya Vella de la Catalunya musulmana que va ser ocupada després. En canvi, un convent, la història ens fa anar una altra vegada cap a Sant Agustí. Sant Agustí, bisbe d'Hipona, a finals del segle IV, escriu una regla, la regla ad servos Dei, la regla dels servents de Déu. És una regla que té una sèrie de reflexions que venen al voltant de l'Aus. Estic intentant situar tot el context per saber on som i per comprendre allà on som, perquè ho hem de complicar una mica més. A l'època de l'imperi carolingi, al segle IX, l'imperi el que volia era controlar, per exemple, la cultura. Va fer escoles, se va crear la música amb les notes i altres. Però sobretot també una de les coses que van voler fer és
aquelles antigues comunitats de clergues regulars que vivien al camp, va voler-les controlar amb una sola regla, controlar cap on han de predicar, com han de celebrar els sacraments, i va servir de, per fomentar la vida en comú dels clergues a l'imperi carolingi. Estem parlant segle VIII, segle IX, finals de VIII, principis de IX. Evidentment, les coses d'història no són automàtiques, no són d'un dia per l'altre, sinó que hi ha tot un procés bastant llarg. Aquella regla dels canonges d'Aquisgrà, Aquisgrà era la capital on vivia Carlemany, se va estendre per el que en diem Alemanya, el que en diem França, aquelles britàniques, i també va arribar a Catalunya. Anem encara més endavant, perquè a poc se van anar estenent els canonges de Sant Agustí. Al segle XI se van voler regular les canòniques de les catedrals. Aquells clergues que viuen en comunitat a les catedrals ho van voler regular. I es va recuperar la regla de Sant Agustí. I en aquells llocs on molts canonges vivien segons el que diuen Aquisgrà, van dir, no, canviem i busquem la regla de Sant Agustí que diuen que és l'autèntica. I, per exemple, en aquella regla de Sant Agustí, i en aquell moment, se va començar a parlar d'accedir als càrrecs de les canòniques, dels canonges, quins càrrecs hi havia d'haver, si podien haver beneficis, de què havien de dur els canonges, per tant, se parlava de rendes, se parlava de beneficis, és a dir, regulant també la part més administrativa de la... si és que es menja una mica la d'això, no passa res. La vida d'aquells canonges. Llavors, què va passar? Què va passar? Que, com succeeix a Vic, una tesi doctoral del mossèn Josep Masnou, una tesi que vaig dirigir fa dos anys, la vida canonical al Bisbat de Vic, on se veu tota la evolució, tot el canvi que hi ha passant d'Aquisgrà cap a la regla de Sant Agustí, però sobretot veiem com els llinatges familiars van veure una oportunitat per controlar la catedral i per controlar la canònica. Què passava? Que aquests llinatges familiars col·locaven els seus fills com a canonges per la catedral i tenien un peu dins de la catedral. És una història una mica llarga i complicada, però que també ens diu la importància que anaven agafant aquelles canòniques de les catedrals, a les quals hi havia càrrecs importantíssims, el pavor, el prior, el prepòsit, el xantre o camiscol, etc. Tenim canòniques agustinianes i aquisgraneses per tot Catalunya. He posat aquí, per exemple, des de les catedrals, la Seu, també per Santa Tecla, aquí baix, que és Tarragona, que la catedral de Barcelona, que és aquisgranesa, no els colors no ho veiem massa bé, però per exemple, dalt a Girona es veu Sant Fèlix o Sant Feliu i al costat la catedral. I també es veu l'illet aquí dalt, no sé si aquí dalt tenim un illet, de color groc perquè és una canònica agustiniana. Avancem una mica més i ho compliquem, perquè la història no es pot quedar quieta, la història ha d'evolucionar. Hi va haver un grup de clergues a Avinyó que van posar-se a viure en comunitat recuperant la pobresa. Què vol dir recuperar la pobresa? Vol dir que aquells canonges de Vic, o de Girona, o de Lillet, tenien béns propis. És a dir, quan entraven a la canònica a viure aquí, portaven els seus béns propis. I els continuaven administrant. I passaven a formar part de la vida d'aquella catedral o d'aquella canònica. Però a Sant Cruz de Vinyó van decidir que no, que els canonges entraven com si fossin monjos, fent vot de pobresa. Però es dedicaven a l'estudi. Demanda què? I això ho hem vist, i és una altra línia d'investigació, que els canonges de Sant Ruf van ser fonamentals per difondre el dret romà al llarg de tota la Mediterrània occidental. És a dir, des de Roma, passant pel sud d'Itàlia, per nord d'Itàlia, perdó, Gènova, Marsella, Girona, fins a Tarragona i Tortosa, els canonges de Sant Ruf, que es van difondre per tot aquest lloc, van tenir una vida intel·lectual importantíssima i van difondre a través de l'estudi la recuperació del dret romà que venia de Bolònia. És una història interessantíssima, perquè ens parla que aquells canonges que vivien en comunitat no es preocupaven només de la pobresa o de viure a pobres o d'administrar els pocs béns que tenien, sinó també de difondre la cultura. I també tindre una pastoral urbana importantíssima. Per això, aquells canonges de Sant Ruf van arribar amb molta força a implantar-se a la catedral de Tarragona,
que era la catedral de l'arquebisbe de totes les diòcesis catalanes, la primada de Catalunya, i també van arribar fins a Tortosa, on ja encara ara es conserva una biblioteca medieval molt important, amb manuscrits i còdecs interessantíssims que demostren que el dret comú, el dret romà, va arribar a Catalunya de mans, en part, de mans dels canonges de Sant Lluís. Avancem, perquè entre la diferència, uns tenien béns propis i els altres béns comunitaris. Uns no eren tan pobres i uns altres eren més pobres. Què vol dir? Que això va portar tensions. És a dir, si jo soc bisbe de Vic i me n'he assabentat que a Sant Ruf de Minyó hi ha uns canonges que volen ser pobres i per tant jo com a bisbe m'interessa tindre canonges que siguin pobres perquè així els podré controlar més. Perquè és això, perquè si els canonges tenen béns propis no els podré controlar, jo vull implantar una canònica diferent, nova, aquí a la catedral de Vic. Va ser impossible. L'obisbe no se'n va sortir. I van haver d'anar, els de Sant Ruf, van haver d'anar a Vilabertran. Tarragona i Tortosa, que eren catedrals noves que es recuperaven, allí l'obisbe va poder implantar els canonges de Sant Ruf. Aquelles tensions hi van ser a molts llocs, a tot Europa, se va produir tot aquell moviment de tensió i en algun moment de certa violència. Els canonges havien de ser pobres, és veritat, com els monjos, però tenien un caràcter sacerdotal que els monjos no tenien. Això no s'ha de perdre de vista. Perquè els canonges tenien una vida pastoral i tenien funcions parroquials. Tornem-hi. Una parròquia és una església on s'imparteixen els sacraments. En un monestir no s'imparteixen els sacraments al poble, a la comunitat. En canvi, una canònica, una parròquia, sí. I s'instal·laven en llocs estratègics. Fa uns anys, i ara ja s'ha publicat una part de la tesi, se va presentar una tesi doctoral a Barcelona, el doctor Javier Costa, on demostrava tota la instal·lació de monestirs al Pirineu que s'instal·laven en llocs de control de pas, control de pastures, control de ramats, ramats que anaven amunt i avall, però no només a nivell vertical, és a dir, ramats que anaven de Bagà cap a Puigcerdà, per exemple, sinó que també sabem que hi havia, i gràcies a aquella tesi s'ha demostrat, que hi havia línies horitzontals a través del Pirineu. I els monestirs, canòniques, parròquies, s'instal·laven en llocs estratègics. Control, no només control econòmic, sinó també control de la pastoral, per exemple. I aquí tenim, i és el camp de Santa Maria de Lillet, que està en una vall. Venim d'aquí dalt, la vall s'obre cap aquí baix, i és un lloc de pas també, de control, se veu, se domina la vall perfectament. No només control econòmic, a vegades quan se fan tesis i recerques se parla dels monestirs i de les esglésies com a llocs econòmics. No, les esglésies, monestirs, canòniques eren llocs de pregària, eren llocs d'impartició de sacraments, eren llocs de vida pastoral, de vida religiosa. Evidentment, aquella gent menjaven, necessitaven comprar, necessitaven tindre terres per poder viure. Però no era la funció primera dels monestirs i de les canòniques. Santa Maria de Lillet és això, una canònica situada en un lloc estratègic de control de tot tipus que pertany al bisbat d'Urgell al seu moment, a la Solsona. La diòcesi de Solsona se va crear l'any 1593, després del Concili de Trento, i al segle XIV pertanyia al deganat de Berga. Per què? Perquè la diòcesi d'Urgell se va anar distribuint i dividint en deganats. Cada deganat controlat per un degà i, evidentment, controlava totes aquelles parròquies que pertanyien en aquell temps. Hem parlat dels canonges, hem parlat de la història i ara hem de parlar de la vida. La història és la vida, també, però hem de parlar de la vida que va passar aquí, on som ara. I tenim notícia de l'església de Santa Maria de Lillet a l'any 833. No es veu la pantalla, però encara que ho veiéssiu, no podíeu llegir res, perquè és un dels documents més antics de Catalunya, de l'any 1833. És un original, no és ni un fals ni una còpia, és un original i és la consagració no d'aquesta església, sinó de l'anterior. Per tant, ja ens lliga en aquella vida d'una comunitat parroquial i d'una comunitat de canonges, aquí encara no hi era, però si us està entroncant amb la història aquella i el context, i anem a veure la vida en un lloc que hem de fer. L'església de Lillet se va consagrar
el 17 de novembre de l'any 1933, en temps del bisbe de la Seu, del bisbe Cissegut. I aquí hi ha un resum del que és, ja no l'explicarem, explicarem el document molt per sobre. Diu que en prevere serf de Déu, serpent de Déu, i els habitants del castell de l'Ivern, juntament amb el bisbe Cissegut d'Urgell, i aquí és molt important, i diu, restauren i doten canònicament les esglésies posades des d'antic sota l'advocació de Santa Maria, Sant Pere i Sant Joan de Lillet, amb terres, un molí antic i tres bous. És a dir, a l'any 1933, quan se consagra aquesta església, ja es diu que hi ha d'haver, evidentment, un rector que la regirà, i aquell rector ha de viure d'alguna cosa, i viurà de lo que produirà les terres. Diu que hi ha un molí antic i tres bous. Els tres bous poden servir per llaurar, per criar, per car, o el que sigui. Dote això amb aquella església. Però no és important la paraula dotació, sinó que diu que la restaura. I quan se diu que es restaura, vol dir que aquí hi havia alguna cosa. I és cert. Aquí, els que en sabeu més de la història d'aquesta zona, sabeu que per aquí hi havia eremitoris, hi havia vida eremítica, hi havia poblats, per tant aquí vivia gent, hi havia vida religiosa. I si es diu que es restaura i que existien esglésies des d'antic, vol dir que hi havia esglésies des d'antic. S'ha d'interpretar així, d'un document l'han d'interpretar d'aquesta manera. Diu que es donen terres, un molí antic, que així aquí estàvem a la vora del castell, i el document torna a dir a baix de tot, diu facta donatio, feta la donació, però restauratio o restauració, donació o restauració, sub die 15 calendars de febre, anno vicesimo imperatoris nostri, serenissimi Ludovici Augusti. La data del rei mos lliga amb la qüestió cultural administrativa. El document està datat segons l'emperador Lluís, que és el fill de Carlemany. Per tant, allò que succeeix aquí, la troquem amb una història molt més àmplia. És una parròquia, la de Lillet, als peus del castell. En altres llocs trobarem també esglésies als peus del castell. Hi ha un castell amb deu senyors que controlen el territori i necessiten una església per controlar la qüestió pastoral. Però encara no tenim canònica. La primera notícia de la canònica és l'any 1086, on se diu que hi ha una comunitat de clergues que forma una canònica. Si estigués a fer una classe, començaria a preguntar què és un clergue. He començat la conferència parlant d'això, no? Per tant, recuperem tot allò que és un clergue, que no són monjos, que hi ha una comunitat. Per tant, l'any 1086, aquí hi ha un grup, suposem que de 12 clergues, de 12 canonges, més un tio, que viuen aquí. Comença a rebre privilegis el comte Guillem de Cerdanya, perquè això pertany al comtat de la Cerdanya. Quins privilegis? Per exemple, que aquí aquells canonges no tinguessin l'obligació d'hostatjar-hi a cap cavaller. Penseu que quan s'hostatja un cavaller, el cavaller no va sol, porta el cavall, i se li ha de donar menjar, i porta un servent, se li ha de donar menjar. Per tant, un dels privilegis és que no tinguessin l'obligació d'hostatjar-hi a cap cavaller. I, per exemple, que tinguessin el dret a rebre un cens que era de dos gallines per cada home, el document diu home, que volgués enterrar-se a la Sagrera. La Sagrera és el lloc que són 30 passos al voltant de l'església, on hi havia dues coses importants, el cementiri, que forma part de la comunitat, perquè la comunitat no són només els vius, sinó que també són els morts, pels quals s'hi ha de pregar, i s'hi posaven els magatzems del blat, de tot el que entrava aquí a la parròquia, per poder viure la parròquia. Llavors, en aquella Sagrera, cada home que es vulgui enterrar al cementiri haurà de pagar dos gallines de cens. Què vol dir això? Vol dir que això realment era una parròquia per poder-se també enterrar. I a més vol dir que es començava a posar de moda per poder-se enterrar aquí. Continuem amb la vida, perquè no n'hi ha prou. Al cap de 14 anys, cap de 100 anys, s'hi crea la confraria de clergues i laics pel bisbe Ot de Pallars. El bisbe Ot és d'Urgell, evidentment, però el títol familiar que tenia era Ot de Pallars.
una confraria de clerques i de laics. Per què serveix una confraria? És un grup de laics que col·laboren, que serveixen, quan no veieu res, quan us imagineu el que estic dient, no? Haureu de posar una cortina d'allà per tapar la pantalla, per tapar el sol que ve d'allà. Bueno, estic llegint el mateix que hi ha a la pantalla, eh? Afegint alguna cosa. Aquella confraria servia per al foment de la vida pietosa laical. És a dir, aquells laics de la parròquia que vivien aquí a la vora venien cap aquí i celebraven els sagraments, feien processons, feien processons motives de beneir l'hotel del dia 3 de maig, que és el dia de Santa Creu, feien les lletanies majors el 25 d'abril, és a dir, participaven de la vida, com a laics, de la vida de la parròquia. Sostenien a la parròquia i a la comunitat com? Amb els seus diners. Tercera cosa que feien, i tenien dret, és que celebraven una missa anual pels fidels difunts d'aquella confraria. Celebraven també un àpat comunitari anual. Totes les associacions fan un dia al dinar. Doncs l'any 1100 la confraria de Lillet feia això mateix. I estaven obligats a ofertar una candela, cibada, orn, blat, també tot això a la parròquia, a la canònica, per obtindre el pecat, el perdó dels pecats venials. No els pecats mortals, que allò, això necessitava un purgatori, una confessió molt important, dels pecats venials. I també tenien dret a celebrar una missa cantada per cada confrare difunt. Què vol dir això? Vol dir que aquí no hi havia només una comunitat de clergues que vivien aquí, sinó que també un grup de laics que participaven de la vida de la parròquia. Estem parlant de l'any 1100. Avui en dia els laics també participen de les vides de les parròquies, a consells parroquials, a col·laboren, etc. A l'edat mitjana també hi era. Aquella vida també es va incrementar gràcies a la donació de terres que venien per donacions pures o per testaments de terres a la vall de Lillet, a la vall de Llívia, doncs pensem que Llívia està molt lluny, no està lluny, o Seja, Targassona, que ja està a França actual, Ix, per tant, cap a la Cerdanya. I no està tan lluny tot això. Per què? Perquè la documentació notarial de la Cerdanya o de Bagà o d'aquí de Lillet ens diu que hi havia un trasllat de ramats, de transhumància, de ramats del sud cap al nord i del nord cap al sud. Per tant, vol dir que hi havia molta comunicació. És normal que una canònica com aquesta d'aquí, que cada vegada era més important, juntament, per exemple, a Santa Maria de Lluçà, aquesta sí que està una mica més lluny, però sí que també era molt important, i tampoc era un monestir, era una canònica, llavors aquella importància venia donada per les terres que tenien lluny d'aquí. No completament. Però també compraven terres, i estan documentades, no es veu aquí, però entre l'any 1102 i 1143 hi ha una compra de terres per part de la canònica molt important. Però també el castell, els senyors del castell de Lillet, van donar terres, rendes, diners i l'ús de l'aigua. Per què un monestir, una canònica, vol aigua? Per regar els homes, per exemple. Si tenen 12 canonges que hi viuen, potser necessiten aigua perquè, esclar, la higiene és important. O, per exemple, per fer pesqueres, per poder tindre peix, perquè el peix és un dels aliments més importants dels llocs religiosos, sobretot per Quaresma. Per tant, necessiten peix. I aquí no podem anar al mar a buscar el peix cada dia, sinó que necessitem tindre peix fresc cada dia per Quaresma. Donacions de terres, per exemple, que augmenten el prestigi de la canònica i fan que molta gent de la vora vulguin pertànyer amb aquesta comunitat i no amb una altra. Hi havia moltes de canòniques escampades per tot Catalunya, però aquesta cada vegada era més important. D'aquesta manera, per exemple, a l'any 1178, Ramon de Sats i la seva esposa donen a la canònica de Lillet el seu fill Arnal, el donen, però no el donen sol, sinó que el donen juntament amb un mas i una renta de 7 sous anuals. Què vol dir? Que aquelles terres que es van donant o que es compren, o aquest mas concretament, passa a ser propietat de la canònica. I què farà la canònica de tot això? Doncs li farà, per exemple, l'any passat, com ho veu, nosaltres treballem, com mireu, no cal que mireu la pantalla, que serveix a mi d'esborrany. En aquelles terres, la canònica el que fa és entregar-les en emfiteusi.
És a dir, entregar-les a pagesos d'aquí de la zona perquè les puguen treballar com si fossin propietaris, però la canònica mai perdrà la propietat d'aquelles terres. Llavors direu, i què fa el pagès d'allò? Viu d'allò, però ha de pagar un cens anual a la canònica. Per exemple, per Sant Andreu, pagar dos gallines. O un punyaró de blat per Sant Feliu i Sant Pere, que és el dia 1 d'agost. O pagar un cens del que sigui. I això què vol dir? Que tot allò passarà a formar part de la vida de la canònica i els frares, els canonges que viuen aquí, podran menjar blat, gallines, ous, etc. d'allò que paguen els pagesos amb els censos que paguen per aquí a la vora. Pot ser a la vora o pot ser a Llívia, a Ocesa, a Tarragona, a on sigui. Se poden pagar ous, com a censos, un bol a l'any. Se poden pagar vaques, en un lloc de ramaderia, com acabo de dir, a la documentació integral de Puigcerdà, jo m'he trobat infinitat de vegades ramats que pugen d'aquí de l'Illet i pugen cap dalt a Puigcerdà, sobretot els dies de mercat que veu dijous. Se pagaven, per exemple, fogasses de pa com a cens. I les fogasses de pa, els frades, els membres de la comunitat, només menjaven pa el dia que se'ls donava, no, perquè el dia que no tenien fogasses de pa que pagaven els pagesos, podien pastar ells mateixos el pa amb la cebada, amb el forment, amb el blat, que pagaven la gent com a censos. Va ser també important que l'any 1230 el papa Honori III, des de Roma, va donar la seva protecció personal a la canònica. I quan una canònica entra sota la protecció del papa, no hi ha res a fer. És a dir, ni el bisbe, ni el senyor de Mataplana, ni el senyor de Lillet, el mateix, ni ningú més, ni el comte de la Cerdanya, no poden intervindre en res de la vida de la comunitat. Protecció del papa Honori III. Però a poc a poc, clar, les coses com van augmentar se van complicar. I al segle XIII van haver problemes amb els parroquians. Perquè, esclar, si la canònica se fa important, també se ho fa la parròquia. I la parròquia va augmentant de població. I es va, no viuen aquí, sinó que viuen una mica més lluny, a un lloc que es diu la Pobla de Lillet, que es comencen a crear, viuen amb arros aïllats, tota aquella feligresia, comencen a tindre problemes perquè resulta que la canònica, que és parròquia i no n'hi ha l'altra, comença a cobrar massa rendes, inclús rendes usuràries de la usura als feligresos, i es revolta. Al final, el papa Gregori IX, l'any 1239, cap al cap de poc temps, com que el papa és protector de la canònica, posa ordre i els diu als canonges que facin el favor de retornar als pagesos tot allò que han cobrat més. Però això mos parla de la importància que va tenir cada vegada més la canònica i de la importància que va tenir cada vegada més també que els pagesos que treballen i viuen aquí i contribueixen a la riquesa d'aquella comunitat i d'aquell centre religiós. Aquesta església, que encara no n'he parlat de l'església, va ser parròquia fins a l'any 1365. Va perdre el títol de parròquia. Per què? Perquè es va decidir de crear una parròquia nova en un lloc on vivia més gent, que era a la Pobla de Lillet. I es va construir una església nova dedicada a Sant Antoni. Malgrat tot, la comunitat de canonges continuava vivint aquí. Però ja no tenia el títol de parròquia. Això vol dir que perden rendes. Com a parroquians, per exemple, no poden celebrar el baptisme, no poden enterrar el cementiri, i van perdent rendes. Però la vida de la canònica va continuar. Tant que se va construir una església nova a l'any 1697, que és aquesta mare reformada, que vulgueu. Amb aquesta canònica, església i canònica que estava al costat, aquí, hi havia un prior i 12 canonges, al segle XII. El XIV encara es va mantindre una mica, però a poc a poc van anar desapareixent i al segle XV només tenim 3 canonges que viuen aquí. Imagineu com ha canviat de poder i d'importància això. Al segle XV hi havia un prepòsit, ja n'hi havia un prior, hi havia un prepòsit i un rector, que mantenia el títol de rector sense ser rector de parròquia. Hi havia un capellà que vivia aquí i que, a més, no era membre de la comunitat. Per tant, vol dir que no vivia sota la regla de la canònica de Lillet.
Aquesta comunitat se va secularitzar l'any 1592. Què vol dir secularitzar? Vol dir que des de Roma se va dir que aquelles canòniques que vivien en comunitat i amb una regla deixaven de viure en comunitat. Per exemple, a la catedral de Tarragona, que havia tingut una importància i un poder econòmic, polític i administratiu molt important, a l'any 1592 aquests canonges van deixar de viure en comunitat. És a dir, no estic parlant només d'una petita canònica com aquesta, sinó també de tota la cristiandat. Aquí, els clergues que vivien aquí van continuar sent canonges, hi havia un paporte que acabo d'explicar el que és, fins a l'any 1822. I va desaparèixer la vida canonical aquí, en aquell lloc. Va continuar vivint, va continuar celebrant els sagraments, però a poc a poc van desaparèixer. Passo, encara que no ho vegueu, però aquí diu comunitat, és a dir, anem ja cap al final de la conferència. Qui són els canonges de Santa Maria de Lillet? Ho vam explicar, ho acabo d'explicar fa 3-4 hores que parlo de canonges. Eren clergues canonges que viuen en comunitat. Què fan sagraments? De què viuen? De les rentes de la gent de la vora. I pertanyien, formaven una comunitat religiosa que estava formada o governada, perdó, per 4 priors que els tenim documentats entre l'any 1100 i 1198. Però després aquests priors van desaparèixer i la canònica va passar a ser administrada per la paraula que tenim aquí, que són els pavordes. Un pavorde ja no és un prior, sinó que és un administrador. La diferència és mínima, però si busquem la documentació, si algú està interessat, a partir del 1211 no trobarà mai la paraula prior. La paraula prior s'utilitza, per exemple, en un monestir. Montserrat és una abadia, qui té un abat. Però de Montserrat, per exemple, pengen monestirs. Altres monestirs que depenen de Montserrat. Aquells monestirs que depenen de Montserrat estan governats per un prior. Per diferenciar una canònica d'un priorat o d'un monestir, els administradors d'aquí van passar a ser denominats pavordes, no priors. Vivien canonges regulars, però ja han vist que a partir del 1592 van deixar de ser regulars. Van passar a ser canonges seculars. Vivien cadascú per lliure. Vivien en comunitat, certament, però cadascú portava una vida sense pertany en aquella comunitat. Però també van començar a aparèixer beneficiats. Un beneficiat és un prevere, per tant, un home ordenat, prevere, que diu o té l'obligació de dir una missa diària per a una persona que l'ha beneficiat, que li ha donat uns diners a través del testament. Aquí tenim capelles laterals, és molt probable que en aquelles capelles laterals hi haguessin altars. I un prevere beneficiat tenia l'obligació de dir una missa diària per l'ànima del seu benefactor. I com que cobrava uns diners, se li diu beneficiat. I a banda, en algun moment, també hi diu el rector de la parròquia, que podia ser el rector de la parròquia del poble o podia ser un que li diuen rector sense ser rector de la parròquia. És complicat, però per veure de què la història d'aquesta comunitat no és gens fàcil. Tenim una església a l'any al segle IX que es consagra, se'n fa una de nou al segle XI i es reforma al segle XIV, que segurament és aquesta d'aquí reformada, i encara es va reformant molt més endavant a l'època moderna. De fet, si veiem aquí dalt, si veu un antic simbòlic medieval convertit en cúpula sobre petxines, aquestes punxes que hi ha aquí al damunt del transsepte, això són el que sostindria la cúpula, no el simbòlic. I també tenim les dependències de la canònica i el claustre. Passo al plan, si es veu una mica, l'església que és a Restell, creu llatina, una sola nau, no hi ha naus lateral, un transsepte molt ampli i, si es veu aquí baix, a sota, l'entrada a aquella d'allà que tenim a la meva mà dreta i la de sota els peus de l'església, això és molt important, aquestes dues entrades, perquè demostren que era una església oberta al públic, als feligresos. Una església d'un monestir no està oberta als feligresos. Per què? Perquè la gent del poble no hi entra. Al monestir de Cluny, a França, o al monestir de Sant Gal, no hi ha porta oberta al carrer.
i eren dels monestirs medievals més importants de l'Europa medieval. En canvi, aquí tenim portes obertes per la gent. Però no és important només l'Església, que era el lloc de culte, sinó que, com que hi vivia una comunitat, hi ha la plaça central d'aquella comunitat, que és el claustre. Ho tenim aquí al costat. Els claustres sempre són quadrats, mai trobarem un claustre redó, perquè les persones necessitem ubicar-nos en un lloc i veure nord, sud, est i oest, davant, darrere, dreta i esquerra. Quan ens trobem d'això, ens perdem. Per tant, els claustres, on acabes, de les canòniques, de les catedrals, etc., sempre són quadrats. I al voltant d'aquell claustre és on s'hi fa la vida de la comunitat. Hi ha una, segurament una sala capitular on se llegeix cada dia un capítol de la regla als monestirs de Sant Benet, a les canòniques de Sant Agustí, sobretot al dematí, primera hora del dematí. Hi ha el refectori on se menja en comunitat, hi ha el dormitori on se dorm en comunitat, en comú, i les regles diuen com s'ha de dormir. Diuen, per exemple, que s'havia de dormir vestit, perquè la forma habitual de dormir a l'edat mitjana era despullat. Han de dormir vestits. En algun cas se diu que si convé amb el punyal preparat per sortir a lluitar o per poder-se defensar. Hi ha alguna regla, alguna cosa que puntualitza això. Hi ha també aquí, segurament hi hauria una petita biblioteca, però no hem de pensar en una biblioteca amb 300 llibres, amb 1.000 llibres. La petita biblioteca pot ser un armari amb els quatre còdecs necessaris per la litúrgia. I ara ja acabo. Parlant de comunitat, hem d'anar a veure els objectes que es conserven d'aquí. No sé si ho veieu gaire, però a la fotografia hi ha una lipsanoteca, una paraula molt estranya. Lipsanoteca, és a dir, un lloc, una cosa teca, és una capsa, i que serveix per guardar relíquies. Té uns 14 centímetres d'altura, se conserva al Museu de Manresa, i segurament diuen que pertanyia amb aquesta canònica. Una lipsanoteca servia per posar relíquies i s'amagava sota de l'altar el dia que es consagrava aquell altar. I aquí hi ha una llegenda que diu Santa Maria et Santi Martialis Confessor. I a sota hi diu Vidalus Presbiter qui me feci in honore. Vidal, prevere, que em va fer a honor. Sabem, per tant, el nom d'un prevere, vivia aquí, no vivia aquí, no ho sabem. En tot cas, és un objecte que tots els indicis, jo no soc historiador d'art, però tots els indicis parlen que va sortir d'aquí. I els objectes són molt importants, perquè els objectes ens parlen també de la comunitat i de la vida del lloc. Tots guardem coses a casa que ens parlen de coses. I tots guardem coses, i en aquest cas també guarden, objectes que, i acaba de sortir un llibre publicat molt interessant, dic tal qual, objectes que ens mirem. No naltres, no la comunitat que mira els objectes, sinó aquesta lipsanoteca, i la imatge que vindrà després veureu què és, aquesta lipsanoteca, quanta gent ha vist passar per aquí? Això hi hem de pensar. És a dir, aquells capitells que hi ha a l'entrada amb figures humanes, a quanta gent han vist passar per aquí? A quants feligresos han vist entrar a celebrar la missa els diumenges, la missa del gall, pastors que venien per aquí a la missa del gall i portant els bens i les cobrers aquí dins a celebrar la missa del gall? Quanta gent han vist? Quants difunts han entrat aquí a celebrar les seues exèquies, les absoltes, casaments? No tants, perquè el català, l'evolucionament del matrimoni és molt tardà. Però els objectes són importants i ens parlen també de comunitat. O la majestat, que es conserva a l'església parroquial de la Pobla de Lillet. Aquest Sant Crist, la fotografia és del segle de l'any 1891, la majestat és del segle XII, no entraré en controvèrsies de restauracions perquè hi ha diferents fotografies que ho hagués vist i el cap està girat, està més... no entraré. Però aquesta imatge que estava aquí al darrere de la pantalla, a quants canonges ha vist passar per aquí resant totes les hores canòniques, des de les maitines a les 3 del matí fins a les completes a la nit, aquí asseguts, amb el cor, imagineu-vos, el pavor de l'orgulló, els canonges aquells, l'entrada, la gent entrant per aquí. Quanta gent han vist això, però sobretot la imatge aquesta, a quanta gent ha vist passar per aquí. I això és la comunitat i això és la història.
De conclusions, normalment quan fem una conferència, quan fem una exposició, hem de parlar de conclusions, no n'hi ha. És a dir, jo n'he fet recerca sobre això, no sóc especialista sobre això, us he exposat la història dels canonges, la vida dels canonges, la vida i la història d'aquesta comunitat. La conclusió simplement seria aquesta. A partir dels objectes també podem construir aquesta història i vida d'aquesta comunitat, que no és només la comunitat dels canonges, que és important, sinó també la comunitat dels pagesos que van viure, treballar, patir. L'època medieval se patia moltíssim, també ara, eh? L'època medieval se patia moltíssim, males collites, terratrèmols que van haver per aquí la bola, tempestes, pors, que hi havia inseguretats, que hi havia moltíssimes, però aquesta gent també va venir cap aquí a buscar molta cosa, moltes vegades a buscar consol també, segurament davant d'aquesta llança. La conclusió és aquesta. Res més, moltes gràcies. Més clar l'aigua. De veritat, gràcies. Però una cosa ara, després de generacions que això sentia un monestir, canviar-lo per dir una canònica, tu què ens aconselles? Me sentireu. Sí, sí. Jo sóc de poble. Tinc la sort de poble. Sí. I a mi me ve un foraster a dir com han de fer les coses al poble, me'n falta. Per tant, feu la conclusió. Científicament, he de dir canònica, perquè clar, quan tot es posa al parlant d'això. Aquesta canònica, per tant, ara que n'estem assabentats, m'ha agradat, perquè l'ha agradat, les distincions, evidentment, les seves obres canòniques les cantaven. Tornarem a sentir música i tornarem a reviure diferentment aquella comunitat. I hem dit música. Ara tenim música. A veure, com ho explicaria? El punt 11, fer servir la raó, per entendre-ho. I a més ho feia molt clar. Sí, té raó, hem de posar una cortina. Però és que no ens ho havíem trobat mai. Quan fem música és molt bonic perquè passa com un arc de foc a tot l'absis. Algú es pregunta, ai, que no ho entenc? La cara, perdó, no es pot dir aquí. La música se'ns aporta. Per tant, per què el Quirze Puig? Per què és de Berga? Nosaltres apostem pel talent comarcal, un. Dos, perquè el vam escoltar en el seu concert de final de carrera al Conservatori de Música dels Pirineus, al Monestir de Sant Llorenç que vam fer l'últim concert, i no només ens va agradar. Vam dir, és un professional que fa música, per tant, que se la porta. Deixeu-vos emportar, deixeu-vos volar per aquí aquesta església, amb aquest concert que escoltarem. Thank you.
marxis. Queixa. Amb el teu violí, no sé si ho heu sentit vosaltres, però has retornat tothom en aquesta canònica la màgia. I si voleu dir-ho amb les paraules d'aquests canonges, el sagrat o el sublim. Això és la música. Gràcies. Uau! No ens hem de tocar el convidat-te. Tornaràs. Ha sigut un moment, us hi heu fixat? Quan l'ardor del sol passava, ell tocava el violí. Hi havia un silenci meravellós del sagrat. Després d'haver-nos explicat com vivien aquesta gent aquí, amb aquests quadros punyents de problemes actuals, que jo pensava, som els continuadors amb cultural d'aquests canonges. Continuarem divendres que ve, tenim jazz, demà, els que vulgueu, a les 12, tenim un concert a una església petitíssima, meravellosa, una joia, de Sant Quirze, de